Matrícula de formació professional. I més de tot, heu de comprovar el calendari que trobareu a la secció Matrícula de FP de la pàgina web del centre. En una primera fase heu de fer la preinscripció presencial o telemàtica i entregar la documentació necessària. Per fer la preinscripció telemàtica heu d'utilitzar un certificat digital, el DNI electrònic o algun sistema equivalent. Si no teniu certificat digital o equivalent, heu d'entregar la sol·licitud signada al centre. Una vegada entregada la sol·licitud, heu d'esperar la llista d'admesos. Si sortiu a la llista d'admesos amb reserva de mòdul, rebreu un correu amb un enllaç i un codi. Heu d'entrar en aquest enllaç amb el codi i confirmar els mòduls de matrícula. També heu d'adjuntar el justificant de pagament. Una vegada fet els tràmits anteriors, rebreu les contrasenyes de l'aula virtual pel correu. També rebreu un missatge de benvinguda del tutor. No oblideu participar en la videoconferència de principi de curs. La podreu trobar a la secció de novetats de la pàgina web del centre.